Fer un repàs a la memòria escolar a partir de les experiències viscudes pels seus protagonistes facilita i contribueix en aquest passeig per els records escolars. Banyeres de Mariola, com la resta de pobles del País Valencià, en cada moment històric ha contribuït a la configuració d'una realitat escolar, educativa i cultural específica i, per tant, configurant una societat amb una interpretació de la realitat molt concreta. Es crearan espais de socialització que de vegades transcendiran fora de l'escola, com va ser el cas del mestre Martínez, amb aquesta vinculació amb l'activitat cultural com ho va ser el teatre i la festa. Tanmateix, es facilitaran unes oportunitats educatives i dinàmiques formatives d'acord amb unes intencions on el vessant religiosa romandrà força present. La construcció del sistema educatiu a l'estat espanyol en general i en particular al País Valencià vindrà marcat i determinat per aquell desplegament normatiu que intentarà establir uns criteris comuns per a tots, però que cada poble, cada ciutat, cada escola i cada classe estarà condicionat per les circumstàncies geogràfiques, econòmiques, polítiques i socials. S'establirà una manera molt concreta de dur a terme la pràctica docent baix la vigilància de la inspecció. A més, l'escolarització es veurà influenciada pels responsables municipals, els quals promocionaran o no l'ensenyament. Cal afegir la importància que les famílies donaven a la participació dels seus fills en la maltractada economia familiar i no a la seva assistència a l'escola. Les fonts orals ens aporten llums en la reflexió respecte de com l'escola ha influït en les persones, més enllà del seu aspecte purament acadèmic. D'això ens parlaran els testimonis de les dones i homes que han compartit amb nosaltres quin va ser el paper de l'escola en les seues vides. Voy a calzarla. No, baby, que era yo. Yo también. Sí, yo lo sabía. Muy bonito. Resulta molt difícil entendre, no l'escola, tot en general, però principalment l'escola per tots els canvis que han hagut. Si no podem entendre l'escola de fa 50 anys, una persona jove no pot entendre l'escola de fa 50 anys, imagina't la de fa 150 anys, o més, aproximadament uns 150 anys, de quan el mestre Martínez va començar a ser mestre de Banyeres. Ell va ser en juliol de 1867. Ell va estar fins al 1910 l'únic mestre. De fet, jo en els anys 40 jo recorde haver només dos mestres, de l'escola de dalt i l'escola de baix que diem que eren els trinquets. Un dels papers administratius és un informe que li demanen anualment explicant les condicions en les quals l'Ajuntament el té a ell, perquè li pagava l'Ajuntament. Les condicions en les quals donava classes, l'aula, com s'il·luminava, si tenia llum per ser de nit, si tenia calefacció, si tenia l'espai que tenia, etc. Aquest edifici que tenim al fons era la primera escola
que estava junt sabent que l'ermita de la Malena és la més antiga que tenim en Banyeres, del gòtic valencià. Entonces, l'escola la van edificar al costat. La següent pregunta és la que ens dona la clau del tema. Que quantes persones van habitualment, perquè clar, aquí no hi ha matrícules. Avui està el meu fill estudiant i demà me l'emporta a fer faena. Quantes persones van habitualment a classe? Diu unes 135. 135 persones en la mateixa aula. Perquè només n'hi ha dues escoles, segons Madós, estava la de xiquets i la de xiquetes. Les xiquetes estaven en un altre lloc. Si un xiquet estudiava, era un salari menys que n'hi havia en casa. I potser no podien passar casa sense el salari que entrava dels xiquets. Sí, primer del segle XX, després vam tindre Don Alfonso, que va ser una personalitat i tot això, però Don Alfonso bevia de la font del mestre i inclús parlava molt bé i s'adaptava molt bé a la metodologia que va tindre el mestre. A partir d'ahir es pot començar a entendre el que era un mestre del segle XIX, que nosaltres no podem pillar això. És multidisciplinars, que poden tocar moltes coses. Ell pintava, ell escrivia, ell enquadernava, ell dorava. Ell feia moltíssimes coses, no només donar classe. Ell era un gran artista de les arts plàstiques i del teatre. Era el més, i sobretot, cuidava molt la cal·ligrafia. Nosaltres som d'una altra època i estem més acostumats a que aquest tipus de coses no es reconeguen, com a mínim va estar després d'haver-te mort, però conten que el seu enterro va ser un enterro multitudinari perquè la gent el volia. La dictadura de Primo de Rivera, des d'una perspectiva escolar, és molt interessant, perquè n'hi ha una gran contradicció entre el que seria la part d'infraestructures, que es van crear, es van construir moltes escoles, es van inaugurar, i a més escoles molt ben fetes, que han aguantat molt de temps, per exemple la de Banyeres, es van crear moltes escoles, i per exemple en Banyeres és molt important perquè és l'època de don Alfons Iniesta, quan va dur endavant una escola de xiquets en renovació pedagògica, en mètodes interessants i, com es pot observar en les fotos, una aula molt ordenada i en la que els xiquets aprenien molt. És una època, en canvi, de problemes de caràcter ideològic, perquè, com una dictadura que és, va prohibir l'expressió lliure de professorat de tots els nivells i, per tant, va castigar aquells docents, fins i tot en l'expulsió, que no estaven d'acord en els ideals de pàtria, de religió, que eren els que, i monarquia, que eren els que sustentaven la dictadura. Yo creo que esta es mi abuela. Ella era Felisa Sánchez Felices. I ella creguem que estigui entre el 34 i el 36, el 34 en plena república, quan a més en tot el país, particularment en el primer bienni, es va fer un esforç colossal per expandir la capacitat d'escolarització en tot l'estat. I possiblement d'ahir arranca inclús este propi edifici, no? D'eixa etapa on precisament teníem allí Rodolfo Llopis, que havia estat un home que era de Callosa d'en Sarrià, però va estar de mestre en quantitat de llocs. Eren molt amics, Mauelo i ell foren molt amics. És a dir, que va tindre un protagonisme molt, molt intens en aquesta etapa i Mauela també va sentir aquest clam de dir, jo també vull que sigui així, no? A Banyeres va ser molt interessant precisament per la figura d'Alfons Iniesta, que va deixar l'escola de Banyeres per a ser inspector i va treballar en la República com a inspector, defensant i duent a terme tot el que seria la política educativa republicana. Va posar en marxa centres de col·laboració, va participar en setmanes pedagògiques, és a dir, que era un home que seguia al peu de la lletra els principis de la pedagogia republicana. Si entenc, és que entonces no hi havia màquines tampoc, perquè encara del bon home
el grupo de ellas sí que está en varios puestos, quan era la República. En la Segona República, si a Banyeres, és interessant perquè, tal com sabem, no es va produir la coeducació fins el període de la guerra. Per tant, a la República n'hi havia una escola de xiquets i n'hi havia una escola de xiquetes. I eren unes classes, la de dalt, que jo vaig a començar, que era on està l'ensaio de la música ara, diem nosaltres la de dalt, que és en el carrer Major, l'ensaio de la música. Entonces nosaltres a aquesta classe diem la de dalt i anàvem les xicotetes. Però després, quan érem més grandeta, passaves la de dalt i tenia les finestres molt altes, hi ha molt poqueta llum. En les quals es treballava no d'una manera massa renovadora, és a dir, no ens costa, fins ara, que n'hi haguera un mestre o una mestra freinetista o que duguera endavant unes polítiques molt renovadores. Això va ser durant la guerra. El primer mestre que vaig tenir, que era allí, li diuen Don Juan, però ja va ser ja en una escola nacional, perquè entonces ens van agrupar per escoles, i a mi va tocar en la Malena. I, per a mi el més important, es va establir la coeducació en les escoles. Un testimoni que totes xiques i xiquetes que el van conèixer després el recordaven. Dones la partien en dos i la dels homes la partien en dos. Entonces se n'anaven un grup de xics i xiques a una part i l'altre grup de xics i xiques a l'altra. Tots fills de treballadors, que entonces estaven en la guerra. La meva infància, és que nosaltres la nostra infància no va haver infància. Jo de la infància, dels 8 o 9 anys, només me'n recordo que les taronges les teníem gratis. La iglesia la van trencar, van tallar els altars, van fer mercat, van posar unes portes amb barrots de ferro i el de la part d'esquerra el van soldar mal i mos cabia al cap. I el que clavava al cap ja entrava a l'altre. I entràvem allí, anàvem, no fèiem res, només anàvem al muntó de taronges, menjàvem taronges i se n'eixíem. Pues entonces vam patir nosaltres molt, no teníem ni per almorzar, ni res. Jo me'n recordo que m'anava a escola sense res. I el mestre m'enviava tots els dies a sa casa. Ells eren uns llauradors i estaven bé. Pues jo l'anava tots els matins a portar-li l'almorzar i ell de l'almorzar d'ell me'n donava quasi la meitat. Sabia la situació que estàvem i gràcies a ell algun dia almorzava. Sí que és important recordar que en guerra Banyeres va ser un dels municipis solidaris en els quals es van crear colònies infantils, als que van vindre xiquets i xiquetes evacuats. Madrileños que van vindre també colònia d'evacuats que estaven en Villa Rosario, vivien allí en Garín també. Tots eren xiquetes, saps? Estan refugiats en Garín, que és un... Allí en aquest edifici estan les xiquetes refugiades. El que no recordo, moltes n'hi ha, però n'hi ha prou. Sí, l'Eleuterio, que va tindre el bar després, el pare de Tello i Marita, ell es va fer, era guisandero de fer el menjar per les colònies i d'ahir anaven tots a endur-se, ho feien bé. És que eren persones que no tenien ninguna culpa de la guerra no tenien per què ser. En temps de guerra ens vam ensenyar moltes cançonetes en el mestre Manco perquè era un home que ens ensenyava molt, Després m'ho va dur a morir de la farina, ens duia, ensenyava a que plantaren en un hort que n'hi havia allí, que plantaren els xicons, feia que plantaren penques, bledes, alls, i feia que ho plantaren tot i ho collien després. Ensenyava a tot, a una cosa i a una altra. Quan s'acaba la guerra, aquesta escola s'acaba. Després ja ens van distribuir que en les escoles dels trinquets, que n'hi ha en dos, que eren lo suficient grans per als que érem entonces, i n'hi havia dalt una escola i baix una altra. Un pati dalt i un pati baix.
Estaba el retrato de Franco y José Antonio y una creu. Això és el que teníem de decoració. És important també recordar el paper que va tindre la secció femenina i el Frente de Juventudes, perquè eren dues institucions que dins i fora de l'escola educaven, diríem, en l'àmbit formal i en l'àmbit informal, als xiquets i a les xiquetes. Així, el Frente de Juventudes, l'instructor del Frente de Juventudes, entrava a vegades en lo que seria l'escola per a donar gimnàstica. Había instituto y seminario menor. Y mis padres les pareció más oportuno apuntarme a la OGE, pues a la OGE, pues llevabas tu pantalón corto, tu jersey azul de la OGE, lógicamente todos los días se cantaba el Prieta las filas, el Cara al sol, lo que se hacía en todos los sitios. Y allí estábamos. Jo no vaig formar part d'ell, però ahir el Frente de Juventudes estava fet per els falangistes. Entonces, apuntaves, es donaven una camisa, es donaven una boina i després feien anar a instrucció per fer desfiles i tot això. I mon pare era molt estricte i recordo haver estat estudiant en el Col·legi Menor de José Antonio i això era una etapa molt paramilitar. No era realment religiós, no era beato, no obligaven a anar a missa massa, però sí formar, hissar banderes, arriar banderes, tot això ho feia. I recordo que com era on van morir, o van matar a José Antonio Primo de Rivera, allí a la celda on ell va estar, li fèiem guàrdia, i nosaltres també. Jo tenia entonces 15 anys. Jo vaig anar allí la primera volta, que ens van dir que tenien que anar i apuntar-se. Vaig anar i quan vaig veure tot el rotllo a mi no em va agradar, jo vaig dir, jo no vull. Les xiquetes, quan estaven en la secció femenina, la secció femenina es dedicava sobretot a lo que seria ja més l'àmbit de la formació del batxiller i algo molt important, que és el servici social, que era 6 mesos que havia que donar de manera lliure a la pàtria, 3 mesos de formació teòrica i 3 mesos de servei pràctic, que en els pobles es feia depenent de la delegada local de la secció femenina, que moltes vegades era la mestra, perquè era la persona més identificada en el que serien els pressupostos falangistes. Cuando yo era chicotet, formaven files antes de entrar y entonces cantàvem encara el Cara al sol. Claro, estem parlant de l'any 1956, 1957, 1958. D'eixa escola del franquisme, no? Eixa escola que mos igualava a tots, perquè tots hem passat per ahí, exactament tots hem passat per ahí. Primers anys en la Malena, la bandera espanyola, n'hi havia allí un asta i es hissava la bandera el dilluns i es llevava el divendres. O sigui, tota la setmana estava la bandera espanyola posada allí. En la megafonía exterior hacíamos, claro, en el año 76, 77, 78, esos años, se hacía el izado de la bandera, se cantaba el Cara al sol, como era preceptivo en algunas ocasiones. Tingueu en compte que quan nosaltres venim ací encara teníem implantat el franquisme en Espanya. I aquesta època era una època, encara era al final, però encara, de fet, quan mor el dictador, pues nos obliga a dur dol. Hacíamos pues lo que tocaba. Te advierto que, eso no sé si os lo han comentado, para adquirir la condición de maestro tenías que jurar los principios nacionales del movimiento. Y, lógicamente, estábamos en una época del postfranquismo. I, clar, el sistema era molt franquista. El sistema era que el mestre manava amb una autoritat molt, anava a dir militar, però quasi. En l'escola de les xiquetes, en el franquisme, podríem dir que torna a la del segle XIX de cosir, resar i llegir. És a dir, sobretot se donava moltíssima importància a la formació en costura, aprendre costura.
em crida Alfonso Iniesta. Jo no sabia ni qui era, i diu, mira, és que soy inspector d'educació i he vist el que esteu fent ahí en València i tinc molt d'interès en enterar-me, ell m'ho dia en castellà, això. Él estava treballant en Galícia, en Ourense, en la zona de la Línia, i per tant en l'any 36 ell ja va començar a estar identificat en el règim franquista. I curiosament ell és l'autor de dues de les obres de caràcter més reaccionari que pedagògic que es van publicar, que serien Garra marxista en la infància i El orden nuevo en la educación de juventudes, dos llibres que diríem van marcar la pauta de lo que seria la ideologia més feixista del franquisme. Però vaig veure un home bo i un home culte i un home que estava atret per la curiositat, en el coneixement en un sentit molt ampli, però també per aquesta assumpció de que, i ell ho dia també així, de que allò de ser mestre és quasi com un sacerdoci, com un sacerdoci. I ho vivia d'una forma personal un poc així. En canvi, a partir de quan acaba la Segona Guerra Mundial, Alfons Iniesta va ser un home que va estar sempre en les altes instàncies, però desenvolupant una política educativa molt centrada en la vessant catòlica. És a dir, que d'ell recordem després que a poc va anar modernitzant-se igual que el règim i va ser una persona molt identificada en els principis vanguardistes, per exemple, del Concili Vaticà II. Va treballar en els gitanos i va ser un home que va donar un impuls important a lo que seria la pedagogia dirigida als sectors més marginals. I allí va estar una setmana en mi i en el meu equip perquè volia que li donaren moltes dades de quina era la situació de la població gitana allí. I després he vist que ell ha publicat algunes coses sobre la dimensió socioeducativa de la població gitana i tal. En un sentit un poc, clar, passen els pioners això, que aquest plantejament encara de beneficència i de drets socials encara no està ben delimitat del tot, però sí que hi ha aquest impuls. És a dir, diguem-ne que comença per ser l'impuls de la solidaritat i això és el que acaba donant l'argumentari d'un plantejament més de justícia social i de defensa de drets. La Malena, els trinquets de xics y les monjas. Yo estuve en el colegio, en esa época de pequeña, en el colegio Fundación Rivera, en las monjas de toda la vida, que decíamos. En el col·legi del carrer Major, i finalment vaig anar a l'Oròcia, Silvestre. Ja es va fer l'institut d'allí baix, ja es va, estem dient l'institut, el grupo de Alfonso-Iniesta. I entonces l'Ajuntament va creure convenient de fer un edifici perquè es poguera estudiar el batxiller elemental o inclús hasta el superior, depenent d'un institut, perquè no era un institut nacional, sinó. I com era per fer el batxillerat era l'institut. Per això, maneres, l'institut sempre s'ha conegut com el col·legi Alfons Iniesta, el de la Font Bona. Bueno, em vaig casar entonces, aquell any que vaig estar així provisional, em vaig casar i vaig anar a viure ahí una de les 4 viviendes que hi ha ahí. Així n'hi ha 4 escoles i ahí n'hi ha 4 viviendes, una per a cada mestre que poguera estar així d'ensenyant. Resulta que la Malena estàvem en el grup que és ara el de l'ermita i era un grup, era una escola que ja estava molt abandonada. Així que un desastre, unes escoles que estaven abandonades del món. Llegó la inspectora. Hizo un informe en el que decía: la escuela graduada de niñas está situada en un caserón en lo más alto del pueblo, sin ninguna comodidad, sin ninguna cosa de higiene, ni de aseos, ni de nada, todo fatal. Jo no recordo que hi haguera calefacció. Una estufa de llenya, que s'encenia, teníem tots els frinyons en les mans del fred que feia. Però la llenya teníem que anar a fer-la nosaltres, al monte. Esta escoleta que tinc així, això era de quan jo anava a l'Esperança. Feia un any de molt de fred,
Y entonces, quien va a hacer això, que así li posàvem un poquet de carbonilla i unes brasetes, i quan anaves a l'escola posaves els peus al damunt i estaves calenteta. Damunt hi havia un crucifijo, el retrato de Franco. Retrato de Franco y José Antonio. Res, el pupitre y la pizarra y poco más, no n'hi havia més. Un mapa d'Espanya o uno d'estos grandots. Per què ho has de dir? Si s'ho podeu pensar. Quizá nosotros éramos mucho más duros, yo por lo menos he sido muy duro con la gente, pero creo que lo que me primaba era el que aprendieran, el que se esforzasen, el que fueran otra cosa. La qüestió disciplinària des de l'entrada que teníem que fer, i després, clar, l'educació era molt estricta, Entonces n'hi havia un poc de por, el temor de la religió era, bueno, a mi per lo menos em sentia un poc. Una caixa així grandeta de calces. I tenia la cama d'una xica hasta així, posant-se la calça. Sor Antònia, que em veu ixa caixa, pero señor, ¿tú cómo llevas esta clase? ¿Pero cómo llevas? Va a agarrar una llapissera, i em va llapissar tota la caixa, me'n vaig anar a casa plorant. Jo la caixa noveta que duia, i me la va llapissar tota perquè era una indecencia portar la cama a l'aire, vamos. Les normes d'urbanitat, allò era com una altra classe a tota hora, i agarrar el llapis i el bolígrafo com manava, no com ara, que els crios es agarren de distintes maneres, nosaltres, i aquestes normes eren un poquetet molt estrictes, molt estrictes. Totalment, ha canviat, tot a millor, per supost. Jo no tinc mal record. Hi ha persona que diu que es tractaven mal, que si li posaven orelles de burro i això, en la meva classe no ho he vist mai. Algú li ho posarien, és possible, però jo no ho he vist. Me'n recordo d'un armari que no volguera recordar-me'n, però bueno, ahí està. Em feia por. Un armari fosc, allò em feia por. Si fem alguna cosa, anàvem a l'armari. Jo li vaig pillar una miqueta de mania. Bueno, a voltes sí que feien, pues ahora te vas a la leñera y traes leña, por haber hecho no sé qué, no sé cuántos, ha hecho alguna cosa, algún momento ocasional. Y también, pues ahora te pones con la silla en la cabeza, y entonces le feien posar la cadireta y la cadira al cap. O, ahora un libro, vas a aguantar un libro. Lo que decimos de la disciplina. En las habitaciones, cuando algún tonto de las narices hacía cualquier gamberrada, nos sacaban al patio, aunque era invierno y en Soria y hacía un frío aterrador, al patio y nos tirábamos en el patio en pijama, pues igual una hora, hora y media o 2 horas, temblando como hojas. De Tonico el mestre recorde que no pegava als alumnes per pegar. A voltes era quan li feien una cosa molt gorda. Potser se n'anava a la classe del costat a parlar amb l'altre mestre i quan tornava hi ha una rebolica d'escàndol allí. I un dia sí que me'n recordo que van posar els dits així de punta i mos pegaven la regla damunt. Hi havia castigs que es ridiculitzaven molt, perquè jo me'n recordo de xiquetes que, bueno, pues a voltes eren parlaures, a ti te voy a castigar i ahora verás, i van pintar de paper així, tipo xarol, unes llengües i el posaven la llengua una llengua hasta així baix roja i a passejar-te per la classe com a habladora, no? No sé, entonces era això el que hi havia, però en acabar no penses i dius, un poc fort el que mos feien. Pues no ho sabia fer. I el calbot que em va pegar, me'n vaig anar contra la pissarra, així, bom! I em vaig quedar sense saber què dir. Una vergonya d'estes. Claro, això aprofitava perquè els xiquets es rigueren, no? No sé, jo això...
I a vegades hi ha començar un poquet les coses perquè no es pot fer o exercir aquesta violència, aunque no tinga importància, però a vegades en els xiquets sí que això, i és que jo ho recordo perfectament. I després, com a professor, jo he conviscut en mestres que eren majors, que pegaven, no? Perquè era... ho duia el moment, no? Jo sempre he justificat que això ho duia el moment. I jo recordo haver-me plantejat que jo, com a mestre, no vaig a fer el mateix, perquè... I arriba un moment en què ha desaparegut del tot. Per què ha desaparegut del tot? Perquè la mateixa societat, ni siquiera en casa un pare pot pegar-li una galta al xiquet, si el denuncien, la societat ha anat evolucionant en un sentit i l'escola va anar evolucionant en el mateix sentit. No recordo si el número d'alumnes, tampoc me'n recordo, però estarien entre 30 i 40, per lo menos. Jo de 50 o 60 que he sentit contar a la gent que potser té 5 o 10 anys més que jo, ja no ho recordo tan massificat, però una quarantena de 35 a 40 sí que és fàcil. Y recuerdo que, claro, había 50, entraba 50, daban las clases de matemáticas. Salían aquellos para dar otra clase y me entraban otros 50. Aquello era... En un principio yo tenía unos 30, 32 alumnos, tanto en Orosia Silvestre como en La Malena. Es que en aquella época no era una edad sale, se juntaban varias etapas en un curs. No pude terminar quants anys, però... Jo recordo que d'ací ens van enviar al carrer Viara, a l'Orosia Silvestre, i allí érem xicones de 4 o 5 anys de diferència segur. De 7 a 9, 10 anys. Els cursos superiors de 10 a 12. Clar, entonces hi havia cries de 7, de 8 o de 9 en la mateixa classe. No, passaven llista, però passaven llista. A mi, Maria Puríssima, contestaves, però tampoc el castigaven si no anaves. Vamos, a mi, com jo m'agradava anar, a mi no m'han castigat mai per no anar, però és que a mi m'agradava eixir de casa. Claro que n'hi havia que no anaven. Jo en tenia el veïnat que no anaven. Cuando me tocó a mí el curso de las mayores, me quedé espantada, porque tenía 8 o 9 nada más. Todos los demás estaban trabajando. No me causó muy buena impresión. La escuela y todo estaba muy bien, pero había muy poquitas niñas, porque estaban todas trabajando en las fábricas de punto. En las fábricas, incluso en la del mismo alcalde, tiene niñas de 10 y 12 años trabajando, pues no pueden estar. Allí en las fábricas no se les da. Y cuando venía un inspector de trabajo, un día que vino, se me llenó la escuela, porque las echaron de la fábrica, claro, no era como... Total. Els xics allí baix, nosaltres així dalt, però xics no n'hem tingut en classe mai, hasta que vam acabar. Partido en dos mitades simétricas, los chicos en una parte y las chicas en otra. Hasta los patios estaban partidos con un tabique. És que entonces això de xiquets i xiquetes mesclats, això estava prohibit. Jo com a alumne he anat sempre a les monges, perquè així les xiques anàvem a les monges i els xics anaven als... La classe dalt dels trinquets, a l'entrant hi havia allí una saleta i el mestre que estava allí de turno, crec que era don Dionisio, en un calderó de xina de gran, allí fent llet i quan estava feta o a l'hora del recreo anàvem tots i ens donaven el got de llet per beure-se'l. Primer crec que era la llet en polvo, que duíem un catxarret. I un tros de formatge, formatge que avui jo no l'he tornat a veure, però bueno, un quart de formatge. I bueno, era un suplement alimentari per a totes les famílies. Nuestro pan de cada día. No anàvem a classe, no anàvem a escola, anàvem a costura.
Bé, eren altres èpoques. Vamos, que al cole no se venía, después ya se venía más a abordar que a aprender. Fem labors, fem punt de creu, però no fem res. No fem molt, perquè jo crec que en una manteleria vaig estar 3 anys. Quan ja eres més major, en bastidors, d'aixòs bastidors grans, que fem edredons, pa quan el casares i tenies 14 anys. Resar el rosari i les labors. Totes les vesprades era així. I així en totes les xiquetes del col·legi, en unes dutxes a fer el dòmun. Van demanar voluntàries per replegar el dia al dòmun i jo, pues, claro, era diumenge però voluntària. Sobre els negrets, que sempre ens diuen és que els negrets no tenen moltes coses. Pues sempre fem com uns dibuixos on ens donàvem uns àlbums en els que nosaltres pintàvem i després això crec que fem com una exposició. Me ha quedado a mí més lo de con flores a María, que Madre Nuestra es. En el mes de Maria, pues, entonces ofríem flors, resàvem, no? Diem versets, versos. Primeres comunions eren acompanyats pels pares i les mares, però també pels mestres. És una manera també d'exercir el control sobre el magisteri. El catecismo era obligat. En general, quasi tots prenien la comunió. Tampoc sé si estava vinculat per l'escola o més bé parròquia, ajuntament, o no sé per quin mig, però jo recordo això, que ens van fer un xocolate en dolç, jo què sé, en el que fora, no? Per després d'escola anar allà a almorzar. I en aquella època, quan es prenia la comunió, ja no podies continuar en Fundació Ribera, ja passaves a... Així és que jo en 7 anys, que la vaig prendre en 7 anys, me'n vaig anar al col·legi públic. Normalment a Nadal es regalàvem un pollastre. Un pollastre viu. No és tu i el pollastre. Sí, perquè elles pogueren, perquè elles també ho passaven canuto, saps? Tampoc menjaven. El mestre sí que l'hem fet, que va ser això la predició de tots els altres que no podien fer-li. Alguna dotzena d'ous o algo sí que es portaven a les monges. Però, claro, com entonces teníem tots tan poc. I així encara s'estilava el tema del regal. Però també de veres que hi ha, per evolució, jo penso que és la paraula adequada, no? El franquisme va prohibir la utilització del valencià dins de l'escola, perquè el va prohibir en tot el que era l'àmbit oficial, el qual no vol dir que no n'hi haguera mestres, homes i dones, que ells foren una mica permissius, en canvi n'hi havia altres molt estrictes que castigaven qualsevol manifestació en valencià. En l'escola parlem en castellà, en el pati pues, parlàvem el valencià com es parla entonces. Que sempre em castigava per parlar valencià, perquè a mi me s'escapava i ella sempre em tenia fregida en el valencià, no em deixava parlar valencià. Tenia que ser castellà, castellà i castellà. Però, clar, nosaltres eixíem per la porta de la classe i lo normal era parlar valencià. Què teníem que fer? Parlàvem uns dies i després ja tornàvem al valencià, que sabíem, era el nostre. Allí en Banyeres jo no recorde mai les monges dir no parleu en valencià, no, jo no ho recordo. Jo recordo portar com si fórem unes carteres, o a vegades els llibres en la mà, perquè no n'hi havia en què portar-ho. Teníem el plumier que diem en aquella època, que era de fusta. Llapis primer, en Sor Antònia llapis, i després ja en plumes, però unes plumes que tenen un temple, i hi havia temples més fins, temples de redondilla, temples de... i mullàvem sobre un tinter.
Jo tenia un maletinet de mà, no s'estil·laven les motxilles, ni existien ni res, un maletinet d'estos que es tancaven i ja. Les 4 llibretes i el llibre que era l'enciclopèdia Dalmau. En el franquisme, sobretot, es va estudiar l'enciclopèdia. La gent se'n recorda de l'enciclopèdia Álvarez, de l'enciclopèdia Dalmau Carles, un únic llibre en el que estaven totes les matèries que s'estudiaven. Se li donava també molta importància als dictats, a la cal·ligrafia. Entraves allí, el posaves la bateta blanca, que era l'uniforme, perquè no hi havia uniforme, d'eixir al carrer no n'hi havia. Cada un anava com podia. Nos ho cosíem en casa, nosaltres sí, jo tenia unes ties modistes i ma mare que sabia també tot. Entonces duíem un baví, no era un... Després ja va vindre l'uniforme. I vingau en l'uniforme, vingau en el collet dur com un cantal, perquè era un plàstic dur, blanquet, i volien fer-nos la foto en l'uniforme d'escola. O unes soles, o mos posaven en els germans o en les germanes. De les 9 a les 12 i de les 3 a les 6. Entonces no eren les 5, eren les 6. Els dissabtes també anàvem. Pel matí, per l'espre ja no. A peu, tots. No jo que vivia en el carrer Nou, sinó tot el poble pujava. Però ni venia l'abuela a acompanyar-me, no feia falta. Les xiquetes del carrer anàvem juntes, anàvem ajuntant-te. Era una altra vida, al poble no hi havia apenas tràfic, no hi havia ningú problema i els xiquets anaven, jo anava sempre, anava des de ben xicotet soles al col·legi. No és com ara que tots van en cotxe i volen entrar en cotxe fins dins del col·le, això està clar. Posàvem en fila i anàvem entrant, els més puntuals, el que venia darrere ja s'incorporava. La sirena, ¿això qué es? ¿No? A les 9 tocava la sirena, para ir al pati tocava la sirena, para entrar del pati, para acabar la clase. Entre otras cosas que hicimos fue poner la megafonía exterior. Entonces ahora posen música para dir que s'han acabat les classes, a l'hora del recreo, després per entrar. No passaven llista. Entràvem normal, s'assentàvem, cada un tenia el seu assient, clar, corresponent. Pense que tampoc era així massa seriós, saps? De dir, si no ve, portar-hi un control de faltes i tot. Després les llistes eren obligatòries, l'assistència era obligatòria, en fi, tota la parafernàlia que avui en dia existeix, clar, afortunadament. Pues en pàrvuls, jo què sé, fer lletres, mos ensenyaven l'IOU, i jugar prou, tot el que podíem. Pues era molt xicoteta, perquè vaig entrar als 3 anys, segur. Jo disfrutava molt i me recordo que eren unes taules redones, que estaven totes les companyeres allà al voltant. No recordo d'així unes classes molt sèries, més bé rebolicaetes de xiquets. Creus y Rosas en Gerona, San Antonio de la Nao en Alicante, Palos en Murcia, Gata en Almería, Trafalgar y en Cádiz. Sí, pues cantant, jo me'ls vaig ensenyar bé, i encara me'n recordé. 2 por 2, 4, 2 por 3, 6, ta, així era tota la taula, mentre estaves bordant. Moltes de les coses que recordes ara és precisament esa machaca o esa repetición que... Como animación a la lectura, porque pues creo que la lectura es fundamental. Aquests crios pues, intentaren llegir, perquè quizás ha sigut una de les coses que a mi, a banda de la meva tasca professional dins de l'aula, pues, més m'ha preocupat. I quan el tren a l'encerado, que diem entonces, bueno, menús sufoco. Mos tren a la pissarra i a voltes, jo què sé, passaves l'apuro. Jo, per exemple, que no me se donava molt bé, pues, claro, a lo millor aprofitava perquè algú riera. El pati estava el de baix, que era el parvulari, el de dalt. És que en aquella època en qualsevol cosa jugàvem. A la corda. Jugàvem a casetes. A l'amagatall. En els pinyols d'Albercoc
també hi havia una cosa que es jugava. Els cromos de la palmaeta. En ossos de la pata del corder, també me'n recordo que hi havia un joc. L'ensang. Jugàvem a les canyes, a tot. Sí, claro, fem el recreo en el carrer Major. I entonces paràvem el tràfic, quan s'acabava el recreo, pues, una xiqueta replegava la senyal i se la posaven dins de l'escola. Fem fugina, que diuen entonces. Jo vaig ser fugina una volta en la meva vida per anar a la Font del Cavaller, que n'hi havia un riuet i agarràvem culleretes. Però jo vaig estar en un mal de consciència tota aquesta setmana de dir, mai, si s'entenen que m'he anat a la Font del Cavaller. Però entonces vivia en un altre món, vivia en el món de les pedres i quan eixies de l'escola estaves pensant més en la batalla de pedres que en el que t'havia dit el mestre. És a dir, acabar el col·le era anar a casa, agarrar el bocadillo i anar cada un al seu territori. El meu territori era el Morer, cada un tenia el seu territori per anar a jugar i era això, anar a l'escola, jugar i tornar a casa a l'hora de sopar. Ni n'hi havia deures, ni n'hi havia que estudiar res. Jo no tinc llibreta de notes mai, que jo recorde. Què va? Allí, pues, si quan parlaven amb la mare li diuen pues mira, s'ha portat muy mal. O mira, no, está muy bien, está, pues bueno. La calificació era el passar de curs. No teníem notes, no teníem notes. El que passa que jo crec que els pares, quan érem xicotets, pues, era una confiança total i absoluta en el mestre, fora qui fora, no? Que si demà vinga l'inspector, tots. Jo crec que existia una espècie d'autoritarisme per part de la inspecció, en el que l'inspector manava. L'inspector... Mos ve una visita d'inspecció aquest dia, i precisament d'una inspectora molt complicada i molt difícil. Després, a l'hora de la veritat, persones normals i correntes. En aquella època ens passaven visites classe per classe. I em preguntaven als xavals i a nosaltres ens feien que es quedàrem en el final de la classe. Mira, a mi sempre m'agrada molt llegir i escriure. Això és el que més m'agradava i m'agrada. Les matemàtiques. A mi dibuix, moltíssim. No sé, jo em penso que no disfrutava molt jo en l'escola. A mi, llevat de la química i la física, el que més m'ho ensenyava tot fàcil. Ens van ensenyar molt, jo tinc un record molt grato de les ensenyances dels mestres que vaig tindre, tant don Daniel Blázquez com don Dionisio Mateos. Una cosa molt important dins de la docència és la societat de socorros mútuos que vam tindre. El tio Quico de la societat, ell era l'encarregat de la societat. I la societat eixa tenia gratis i ensenyava als xiquets per la vesprà i els que no sabien escriure. Venia un mestre que era el tio Quico Banyó i venia els diumenges a Galber i m'ensenyava allí. I vaig anar també a Marcelino. Així també anava de nit. Quan acabava la feina m'anava. No dependia ni de l'Ajuntament. Dependia, els pares pagaven pel mestre i els alumnes pagaven per mantenir l'escola. Allí es pagava. No era molt el que es pagava, però es pagava. Seguir els estudis superiors, molt poquets, pràcticament ningú. Pues la major part de la gent entrava a treballar. Érem de la promoció 3 o 4. Perquè n'hi havia qui s'hi fora de Banyeres, n'hi havia qui s'hi fora dels pobles per estudiar i això dificultava molt l'estudi. Així hi ha molta gent que havia pogut estudiar, però no n'hi havia mitjos. Jo, per exemple, la meva germana major, perquè no va tindre mitjos, però ella segur que si haguera pogut era una persona que haguera fet el que haguera volgut, perquè... Se fueron unas a estudiar, pero pocas, y el resto pues a trabajar, que la costumbre era ponerse a trabajar y después, llegado el caso de que se casaban, pues incluso entonces dejaban de trabajar. Ja siga per la mentalitat d'aquella època, en la qual deien que perquè la dona tenia que estudiar. El xic sí, però la xica no. En ma casa, per exemple, el meu germà, segons diuen,
tenía cabet. Però les xiques, pa què? Ma mare va dir, ah no, menos mal, jo gràcies a ma mare. Ma mare va dir, si els xics ho fan, les xiques també. Si no valen, que se'n tornen. No m'ho van regalar. A mi els estudis no me'ls van regalar. Jo treballava moltes voltes en la fàbrica i després assistia a les classes. L'any 1970, des del punt de vista educatiu, per a nosaltres és fonamental perquè s'aprova la Llei General d'Educació, també coneguda com a Llei Villar-Palasí, ja que va ser Villar-Palasí, ministre valencià, un dels escassos ministres d'Educació que tenim valencians, el que la va aprovar. La Llei General d'Educació va néixer en ple franquisme perquè estem en l'any 70, però va estar en gran part diríem, confeccionada seguint els pressupostos de la UNESCO. És a dir, que era una llei que intentava modernitzar Espanya des del punt de vista de la tecnocràcia, modernitzar la metodologia, modernitzar les formes, encara que els principis que continuaven impartint en les escoles, evidentment, estarien dins de lo que seria la ideologia franquista. La nostra preparació pedagògica en aquella època va ser diferent a l'anterior, ja que era més completa i anava a encaminar a les noves estructures que marcava la llei de Villar-Palasí o de 1970. Comporta un canvi molt gran que era tan necessari en l'escola. L'escola estava tan abandonada o tan poc recolzada, no? No hi havia... Muy acelerado, un cambio muy acelerado. En la sociedad, en la educación, en todo. Personalment, consideré que és quizá la millor de totes. La llei d'educació de Villar-Palasí canvia la perspectiva de lo que es donava en classe. O sea, comença i el primer que es diu és el xiquet no té que començar a llegir i a escriure fins que no estigui madur. No tenim el per què en 5 anys que el xiquet sàpiga llegir i escriure. Anem a veure. Això va ser un canvi enorme. Intentar obrir, democratitzar, que participen els alumnes. Els mestres d'antes, don Eleuterio, Tonico, Pepico, don Luis Pont, claro, ells s'havien educat antes de guerra i ells havien estudiat. Clar, el pensament canvia moltíssim. Però quan jo l'any que vaig estudiar jo, van posar el cou. Entonces, ja hi van llevar la revàlida. No n'hi havia revàlida i fes el cou. En aquell moment, en l'any 75, els mestres cobraven 8.000 pessetes. I del 75 al 76 va pujar el 50% el jornal. Els sueldos no eren grans. Pràcticament, en les fàbriques es guanyava tant o més que un mestre. Es va normalitzar molt el tema econòmic i paral·lelament es va implantar la llei estatal, el que era la EGB. Ja es va ampliar el número d'escoles, el número de professors, i els xiquets ja van començar també, perquè entonces ja va començar també a vindre la gent que venia d'altres comunitats, i el poble va començar a créixer, i el número d'alumnes també, clar, naturalment. Nos cambiamos allí al instituto, y entonces lo inauguramos María Aznar, que ya falleció, José Pepe Perolit i jo. Feia falta un comedor escolar perquè n'hi havia una població de 70 xiquets o xiquetes, perquè era mesclat, era mixte. Ja en aquella època ja n'hi havia, les aules eren de coeducació, però 70 comensals en l'any que es va inaugurar aquest comedor era tot un reto.
Doña María Aznar és una peça clau en tota aquesta època. I, a més, jo sempre dic que n'hi ha unes èpoques com és l'època del mestre Martínez, una altra època, podríem dir, la de don Alfonso Iniesta, en la inauguració dels trinquets, però l'altra més contemporània i nostra és l'època de Doña María Aznar. Eren pocs, els definitius que hi havia entonces pràcticament tots formaven part d'aquest grup de direcció. Ja més tard es va incorporar Antonio Matais, Camilo, Jorge Albero Campos. Pues se'n veig que Don Eleuterio va entrar en una mentalitat, en un aire un poquetet diferent, donava més joc als mestres, tenia un altre concepte de lo que era l'escola i de lo que era tot això. Tenia molt bon caràcter, la veritat. Sabia dirigir, anava a dir manar. No manava. Jo havia estat en altres escoles i el director sabia manar. Així es fa el que toca i punt i final. Poca participació. I ella, això, ens va acollir d'una manera que ens obria molt el ventall perquè poguérem realitzar cada un el millor d'ell. També és una persona que també es pot dir que va triomfar en vida en el sentit de que va aconseguir el reconeixement el més important de tots, el dels seus companys. Vam entrar una colla de xiques prou jovens. En el període de pocs anys van vindre 7 o 8 mestres o 10, en pocs anys. Nosaltres li diem revolució perquè va haver una revolució important en quant a la metodologia, en quant a la disciplina, en quant al tracte en els alumnes i en quant a la primera formació dels claustres, dels consells escolars, etc. El que sí que recordo és això, que procurar basar-ho tot més en el diàleg i en el respecte, acordar coses en els alumnes, que en altres èpoques era diferent, no? Érem tots molt jovens, teníem 22 anys, 23, i, claro, l'ímpetu que teníem era arrollador. Però ja n'hi havia gent jove, perquè estava Fernando, Carmen, Antonio Matai, Jordi, Isabel, hi havia molts mestres, després Raimundo, Camilo també estava, que ja n'hi havia, en aquesta època hi havia una... Vam tindre llibertat que jo recordi, llibertat per a poder treballar. O sigui que... La educació general bàsica també va significar un trencament important des del punt de vista de la metodologia. Ja van acabar totes les enciclopèdies que ja havien començat en els anys 60 a desaparèixer i es va introduir una metodologia innovadora i, per exemple, en matemàtiques, les famoses matemàtiques modernes, que no sabien els mestres i, per tant, allò va ser una mica de caos, però sí que n'hi havia, com a mínim, una intencionalitat de renovar la metodologia. La nova llei implicava que la creativitat, el saber redescobrir els coneixements, la participació en grups de treball, tot això estava en la llei, començava ja a estar en la llei, ara, des de luego, està desenvolupat d'una forma fantàstica, però en aquella època ja començava, però continuàvem tenint un ensenyament tradicional, com sempre, ¿no? Y es van donar cuenta de que eso ya va a cambiarlo. En su momento, pues fue toda una innovación. Muchas horas que le echábamos, aparte de las que hacíamos. Bueno, en aquella època no n'hi havia especialitats, eren mestres de tot. Igual podies donar matemàtiques, llengües. Lo dejé para sacar la especialidad, porque hasta entonces es que era todo, éramos especialistas de nada y lo dábamos todo. Va suposar també l'entrada de mestres especialistes d'assignatures noves com anglès, valencià, música, tindre un professor especial per a educació física, per a religió, tot això, una altra manera de treballar que era més còmoda perquè tenies més personal a la teva disposició. I a partir d'ahí van fer l'aula d'informàtica d'ací baix, que encara està, que l'ha vist ara, i una de dalt que van fer els pares, van muntar els pares.
fue cuando utilizamos los ordenadores, empezamos a utilizar los ordenadores con un programa creo que se llamaba Click. Allí van construir el primer laboratori del centre. Es van donar compte que el centre tenia una quantitat de material impressionant, que havia vingut així a Banyeres gràcies a les influències de don Alfonso Iniesta en Madrid. Estaba Fernando y tal, que era molt entusiasta de Isemón, ¿no? Que estaba encarregado. Y entonces, pues sí, fèiem molts treballs amb molta varietat i pensé que va ser una època que els alumnes d'ell ho recorden, no? Perquè van ensenyar moltes coses. Todo era a base de trabajo. Cuando necesitaba ayuda pedía ayuda, nadie me dijo que no quería echar una mano. Cuando se hacía algo, se contaba con la colaboración de los de alrededor. També es va donar importància a lo que seria l'educació física i a partir de l'any 75 van desaparèixer de les escoles tot el que serien els monitors de la secció femenina i del Frente de Juventudes. Dirien que l'escola va començar una mica a desideologitzar-se des del punt de vista del franquisme. Era un tipus d'exercici un poc, el que es diu en aquella època, militaritzat. Era tot 1, 2, 3, 4, tot alçant els braços, baixant i pegant 2 volteretes si a cas, no massa. Pero claro, allí no teníamos ni siquiera un patio para salir, porque el patio pertenecía a unos bancales. Y entonces en la misma calle conseguí que Vicente de Obón, que trabajaba en mi casa, me hiciera unos edificios en el suelo y nos hizo Toni el Mañá unos aros pegados a un tablero que los poníamos y los quitábamos, pero lo teníamos que sujetar con piedras. Després, a partir dels 80, sí que és veritat que ja va prendre una bona evolució, ja n'hi havia titulats, es van crear els INEF i BEF, la gent ja estudiava i ja va poder ser, en els centres ja anaven dotant-los de material per a poder treballar, anaven creant-se els gimnasts i ja a partir d'ahir la cosa va anar avant. Es va començar a donar música en la flauta dolça. Per què? Perquè Isabel i Antoni Matais van dotar a les escoles d'instruments de petita percussió i de fàcil interpretació com els xilòfons. Vaig donar música. La música entonces no era una asignatura obligatòria, era una assignatura que podíem introduir el col·legi i ens va parèixer que això era interessant. Un xicotet article que va dir que es permetia l'ensenyament de les llengües vernàcules. Això va ser una porta d'obertura de la introducció del valencià a l'escola. I a partir d'aquesta llei dels anys 70 va haver molts mestres que fora de l'horari escolar van començar a impartir l'ensenyament del valencià. Per exemple, jo me recordo que antes de que s'aprovara la llei d'ús i ensenyament del valencià, nosaltres vam donar classes en valencià. Per què? N'hi havia 2 o 3 mestres, no era ni legal ni alegal, no sé ni el que era, que podíem donar unes classes en valencià perquè d'ací no res van aprovar la llei. És que va coincidir que em va tocar a mi, ¿no? Iniciar tot el procés este. I, bueno, pues, això sempre marca un poc, no? Antonio de la Fuente, com estava dient antes, fent concursers de cesta i puntos, que es deia, participàvem, ell i jo, pràcticament, en les escoles que participàvem en cesta y puntos, la imitación y copia de lo que hacen en la televisión. Todas las semanas hacíamos en el Beni el concurso. ¿Qué ocurría? Que habíamos dado 2 temas, 3, 4, 2 de ciencias, de matemáticas, de lengua, con arreglo a esos temas eran las preguntas. Y esa disputa cultural que se organizaba entre los grupos de dos mestres, Antonio y yo. Yo recorrí prácticamente todas las empresas de Banyeres para sacar obsequios y poderles dar a todos los niños que habían participado en cesta y puntos un obsequio. Fora del horario escolar y fora de remuneració econòmica, simplement per un hobby, per a
incentivar els alumnes, precisament. José María Sanz Blanco hizo una labor fantástica con el deporte escolar, pero algo extraordinario. I així l'esport escolar, com José María se'n va anar, perquè era de Valladolid i que va demanar per la seva zona, doncs jo em vaig quedar així, al càrrec. La idea general era, en l'esport escolar, dur a tots els xiquets d'ací de Banyeres aquest esport que no practicaven a casa, ni al carrer, ni a cada lloc. El cross de la Constitució, per crear aquest dia algo, entonces es feia en el col·legi i més avant ja es va fer en el poliesportiu perquè ja volíem que agrupara tot el poble, als majors també. Ahir la col·laboració molt gran dels pares, perquè ajudaven a repartir el dorsal, a fer les llistes, a sucs després de les carreres, a les medalles, a moltes coses. Després també vam muntar les 12 hores escolars paregudes a les 24 hores que fem així locals. I aquestes 12 hores escolars sí que participaven tots els centres també de Banyeres. Els viatges de final de curs es van a començar en Banyeres en el curs ICE, 78-79. Els viatges, depèn de... Així en Banyeres ha hagut molta tradició. Quan jo vaig arribar ja se'n feien. Nosaltres quan vam començar vam pensar que era un viatge educatiu. Una manera de donar a conèixer allò que s'havia estudiat, més o menys, donar a conèixer en la realitat, no? Però clar, quan arriba un moment en què els xiquets ja no tenen il·lusió de fer aquest viatge de fin de curs, perquè podíem veure això, nosaltres ja hem anat. A poc, al final l'evolució és al revés, ara torna a ser, o va tornar a ser, un dia. Allí nadie cobrábamos, ni teníamos... Es que no, al contrario, nos costaba dinero. Era altruista, però 100%. Sí que era de manera altruista el que fes, i tenies que tindre el teu temps lliure per fer això. Practicàvem tot el que podíem, perquè després fèiem els finals de curs, que eren en el teatre principal, que sempre n'hi havia moltíssima gent, que eren molt espectaculars, perquè era la primera vegada que es veien activitats i coses sobre l'educació física. Quan venia el 8è, que tenia com a acabament acadèmic, es feia l'acte acadèmic, penso que molt bé. Que ell tocava la guitarra i entre els dos van fer com una espècie de duo i podíem participar nosaltres en la nostra, no sé, interpretació musical. Bueno, l'evolució de l'escola ha sigut, jo crec que, per almenys en el temps que vaig estar jo, a millor, perquè ha hagut cada volta més interès per l'escola, per l'educació. Era una cosa normal de fer reunió de pares al principi de curs per explicar-los un poc per on anaves. En l'època que jo anava a escola no n'hi havia reunions de pares, de xiquet, no n'hi havia informació als pares de res. Entonces, ha sigut un canvi, sobretot implicant també els pares en l'educació. Jo sempre m'ha agradat molt anar a escola, molt, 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 i era feliç en escola. Han sigut anys maravillosos. En la mayoría yo he trabajado muy a gusto de principio a fin, que han sido 40 cursos. I xiquets malos jo crec que no n'ha tingut mai cap. Tots són uns més revoltosos, altres menos revoltosos, uns més callats, altres menos, però així anem anant. Y voy aprendiendo, y sigo aprendiendo. Hasta que me muera seguiré aprendiendo. Dono el meu respecte i la meva gratitud a la institució i a les persones perquè han format part de la meva vida. Hem tractat de fer la nostra aportació personal, donar el nostre granet d'arena. La prova està que jo crec que hem sigut una generació, que és el que es diu als meus fills, que no han sigut tan tontos per estudiar tan poquet. El temps m'agrada molt i per a mi ensenyar ha sigut el més important i buscar una ensenyança de qualitat en l'ensenyança pública. Canvis ha hagut moltíssims. El sistema d'ensenyança, la infraestructura del col·legi, els companys, la forma de treballar.
bueno, lo normal, no? L'època anava millorant-se en moltes coses.